Aleix, tinc 12 anys. Avui us vinc a presentar L'illa del tresor fantasma. Aquest llibre està fet per l'editorial Destino. Té 111 pàgines. Tracta de Stilton i la seva família que van amb el seu avió i agarren turbulències i cauen a una illa deserta. Des d'aquell moment, a l'arribar la nit, senten uns sorolls molt estranys i, per això, surten a investigar. I si voleu saber més sobre la història, llegiu-vos el llibre. I aquí tinc el meu primer llibre que em vaig llegir d'esta col·lecció que m'encanta i el que m'he comprat nou per Sant Jordi. Bueno, adeu. Els llibres viuen dins un castell, grossos o prims, més nous o més vells. La Bíblia